som un equip de conservació i restauració de tercer curs en pràctiques i estem aquí a la Facultat de Químiques restaurant els murals ceràmics que hi ha aquí al vestíbul amb motiu dels 50 anys de l'edifici. Estem fent treballs de neteja, de reintegració, de consolidació i pensem que ja era hora de fer-los perquè 50 anys sense tocar aquests mosaics els hi feia ja falta. Som estudiants de conservació i restauració de la Facultat de Belles Arts i estem fent unes pràctiques aquí a la Facultat de Química, on estem restaurant un mosaic de ja fa 50 anys. Estem fent una neteja, una reintegració i bueno, això ens ha proporcionat posar els nostres coneixements en aquestes pràctiques. Bueno, nosaltres som estudiants de tercer i quart de Conservació i Restauració de Béns Culturals, venim de la Facultat de Belles Arts i doncs estem ara aquí a la Facultat de Química restaurant aquests dos murals i entrem en contacte amb les obres originals més enllà d'arribar a quart, a fer pràctiques als museus. Aleshores, per nosaltres és molt important doncs, entrar en contacte amb obres més grans, originals i no estar tant a taller amb simulacres.